el podcast de l'Èstia Menorca. Salutacions, benvinguts a episodi número 18 ja del podcast de l'Èstia Menorca, el podcast que dediquem al millor equip de bàsquet de Menorca i, per tant, per extensió de les Illes Balears i possiblement també del món mundial. Darrera jornada de la fase regular, l'Èstia ha perdut a la pista d'un Força Lleida que acaba com l'equip més en forma, podem dir, de la temporada. Tot d'una comentem aquestes i d'altres qüestions de l'actualitat del club. Abans, però, com sempre, agrair la col·laboració de Gin Xuriguer, que fa possible aquest programa, aquest podcast, que amb tantíssima il·lusió, poques coses més il·lusió li fan a l'Adrià Quatrecases. Adrià, salutacions, com estàs? Molt bé, Axel Camarasa, la veritat és que... Bé, molt bé, t'estaria mentint si et digués que molt bé, perquè porto no et sé dir el diagnòstic exactament, perquè vas a urgències i no et diagnostiquen, et diuen algun virus, tens algun virus i pren-te alguna medicació. És una cosa així molt genèrica, però el que tinc bàsicament és tos. Per tant, ho editaré perquè per no és qüestió de fer angúnia als nostres oients, intentaré enllaçar 3 o 4 frases seguides, però el més probable és que m'ennuegui a la meitat o que em posi a estossegar. De fet, de totes les malalties possibles o dolències, la tos forta és possiblement la millor per gravar un podcast. És el que recomanaria, bàsicament. Sí, i a més, el pitjor que puc fer és riure, perquè si ric encara tinc més tos. Llavors, que bo, és d'aquella de pit carregat, de que un cop comences a tossir no pots parar, No pots parar i és molt desagradable, és com intentar arrencar un motor d'un moticultor, però que fa molt temps que no l'empres. És fastigós. A més, segons com ressona una miqueta el moc, o sigui, és molt desagradable això, especialment en algú que estigui escoltant això amb auriculars, ben a propet, en silenci. El volum a tope. Sí, és molt desagradable. Vale, intentarem que parlis el mínim possible. Pel que fa al partit, la darrera jornada, entrant ja en matèria. Derrota, tunda, senyora tunda, que ens va caure a la pista del Lleida, 105-70. Un Lleida que una jornada més ha superat el centenar de punts per partit. El Lleida, hem de dir, que anava a tope, anava molt fort perquè volia, esgotar les opcions d'acabar líder de la Lliga i, per tant, ascendir directament a la Lliga ACB. Finalment no va poder perquè l'Eima Corunya va guanyar a la pista del Melilla, que de passada va enviar a la Leb Plata. Pel que fa al partit, poca història. Vull dir, un partit en el qual van dominar els locals de pe a pa amb un joc realment molt atractiu, molt de showtime, molt ritme, circulació de pilota a tota llet, anava la pilota, no fallaven absolutament res, pressió a tot el camp i un Hèstia, d'una banda, castigat per les lesions, Oliver Estevich, després ho comentarem, no va jugar cap minut i, per tant, amb mancances importants contra un equip que, com dèiem, ha acabat sent el millor. Un Hèstia Menorca deixat anar, no?, una miqueta. Sí, ja relaxat, sense possibilitats de res, amb la permanència garantida fa setmanes i sense opcions de la 9a plaça, doncs es va deixar anar una mica. Lògicament, és comprensible, jo faig el mateix sempre a la mínima oportunitat que tinc i per tant... A la teva vida, això, ho fas a la vida. Sí, soc un deixat anar. Perquè tampoc t'hi jugues res, ja. No. La teva vida ja està... De tornada, de tot. Està de tornada. T'has quedat a salvar la categoria. Pels pèls. Però d'aquí no et mous. Correcte. Destacar titularitat de Golden Dike, també, i se'l va veure bastant endollat, va fent passes, jo crec, cada vegada més importants per adaptar-se a l'equip, esmaixades, taps, caràcter... Sí. Molt interessant. Realment un bon jugador. Eric Demers, que va tornar a agafar, del Golden Dike només deixa'm dir, va jugar titular, va jugar 22 minuts, que això és el seu rècord històric. Va anotar 6 punts, 2 de 3 en tirs de camp, que si no m'equivoco són 2 esmaixades. Sí, ho dic de memòria, però diria que sí. I 2 de 5 en tirs lliures. Que vindria a ser la tònica. Encara em va fotre 2. El més menys, que és allò que és el resultat de l'equip en els minuts que el jugador ha estat a pista, el pitjor amb menys 31. Correcte. Però
deixa'm dir que els altres estan a menys 22, a menys 18, a menys 16, a menys 17, a menys 14, vale. És el doble. Sí, va jugar en potser els minuts més complicats. Però és que no hi havia Stevic, que és que l'equip se'n va anar, vull dir que estava tal, i Clevin Hanna tampoc doncs, estava amb 0 de 5 en triples per deixar-ho aquí només. Vull dir, el que va agafar una mica, el que va sostenir una mica l'equip i va mantenir la dinàmica de l'anterior jornada és Eric Demers. Pensava que anaves a dir Arteaga. Arteaga... Com a pals de paller de l'equip, no? És com... També va mantenir la dinàmica de la darrera jornada. 20 minuts, 2 puntets. Sí, és el que ve. 2 rebuts. També es va deixar anar, també s'havia deixat anar. Però Eric Demers, 17 punts, 5 de 9 en triples, 56% d'encert, 6 de 10 en tirs de camp, 60%, i diguem que, no és que confirmi, però consolida aquesta opinió que dèiem en l'anterior podcast, en l'anterior episodi, de que potser pot ser un futur líder de l'equip. Eric Demers, renovació! Eric Demers, renovació quan torni d'allà on deu ser, que és Mormó, seguríssim. Utah, deu ser Utah o deu ser... Jo crec que ha de ser Utah. Té pinta. Més enllà del partit, classificació, la 9a plaça finalment se l'endú el Betis, que és el darrer que s'ha classificat, i pels play-offs d'ascens, i la fase d'ascens queda de la següent manera. Movistar, Betis, Longevida i Burgos, Valladolid, Força Lleida, Alacant, l'altre equip de Burgos contra el Guipúscoa, i entre ells se la jugaran. L'Eima Corunya, com hem dit, ha ascendit directament a la Lliga ACB. Però, Adrià, final de temporada... Jo vull dir una cosa. Sé que et vols posar intens, però deixa'm afegir una dada que sí que ens afecta més que no pas el playoff i quin equip ha aconseguit l'ascens a la Lliga ACB, és a dir, l'equip amb el que no ens trobarem la temporada vinent és l'Eima Corunya. Correcte. Però ja sabem quins equips baixen de l'ACB. Correcte. I per tant ja sabem quins equips sí que jugaran a Vintaufa la temporada que ve. Entre els quals... Els il·lusionants... Obradoiro i Palència. Vale. A l'Obradoiro hi ha un menorquí. Àlex Suárez. I tal. A la pivot que ens faria una bona feina. No? Sí, sobretot en hipotètic cas que tinguéssim una baixa en la posició de la pivot. Correcte, i aquí volia anar per allò, perquè ja n'hi ha una de baixa anunciada, és la del nostre estimadíssim Pegamento Stevic, que se n'ha anat a l'ACB, ha fitxat pel Lenovo Tenerife per jugar al play-off pel títol del Lliga ACB. Stevic traïdor! Jo no ho he dit això, és el públic. Aleshores jo m'he arrencat, m'he obert en canal. Sí? I li vull dedicar unes paraules al jugador Stevic, serbi. Estem parlant d'una de les teves odes. Una oda a Oliver Stevic que li vull dedicar des del podcast de l'Estia Menorca perquè estic afligit, estic dolgut i tinc ganes de fer-li una petita carta. Oliver, trobar-te va ser millor que fer match a Tinder. Aquesta és arriscada. Llarg, ossut i espigat. Amb la teva qualitat ens has captivat. Sense fer renou vas arribar enmig d'un desastre que havies de solucionar. L'equip no funcionava, a tu s'encomanava. Eres la darrera bala per redreçar una situació anòmala. Només a Terravintalfa et vas convertir en macho alfa. Ets gat vell veterà i els àrbitres ens van començar a respectar. Que bé et mou sota cistella, bon joc de peus i revers trapella. A més d'un rival has humiliat amb la teva traça i autoritat. Has estat la cola, el pegamento de l'equip. Gràcies a tu, tot ha encaixat i fluït. Tu i jo tenim la mateixa edat. Ja fa anys
que hem superat la pubertat. Estem ja a les portes de la maduresa, tot i que jo no puc ni aixecar una sola pesa i tu jugues al més alt nivell amb tota naturalesa. Vas tan sobrat que molts dies, juraria, a mig gas has jugat. Ara també en silenci has decidit partir. Seguir jugant amb 40 anys ha de ser un martiri. Però respecto la teva decisió de tornar a Canàries a jugar al play-off. Pots guanyar la CB, però espero que aviat et fotin al carrer. Saps per què, Oliver? Saps per què? Pateixo per si et tornaré a veure. Crec que quan acabis la temporada ens hauríem de seure. Parlar de tu, de mi i de la teva vida a Menorca, on podries jugar fins i tot amb la mà torta. Ets un dels artífecs de la permanència i per agrair-t'ho, Oliver, aquesta oda com a herència. Ets un poeta, és indiscutible, M'he buidat. T'has buidat? No, ha estat bonic. Jo, si això no li arriba al cor, jo ja no sé què més ens queda. Suposo que els diners... Sembla que pocs. No sé jo de calés si anem massa bé. Però bueno, el que està clar és que ja tenim la primera baixa de la temporada. No sé si tornaran a parlar quan acabi, però, òbviament, per ell també és un aparador jugar al play-off. Sí. No crec que sigui una porta que estigui tancada per ningú. És a dir, que se'n vagi a jugar als play-offs de l'ACB no és incompatible amb una renovació pel Menorca la temporada que ve. No ho és, no. Crec que no, però sí que... Ho complica. Ja és una passa que ja marxa d'aquí, ja se'n va allà, ja és un aparador, si fa bon paper... Aquí com que el teníem una mica resguardat, vale? Que Oliver Estevich ha jugat arreu. A tot arreu del món, a mitja lliga CB el coneix, però aquí i ara com que se'n anessin oblidant, el teníem aquí recluït a la nostra illeta, 40 anys, venido a menos, jugant a un segon nivell, saps? I no m'agrada el fet de que es torni a posar primera línia mediàtica. Veurem si té gaires minuts, perquè potser a Canàries no acaba de... És a dir, està més aviat de suplent, tot i que teòricament hi va per ocupar el lloc de Xemardini, que és un dels jugadors més importants de Canàries que ha quedat lesionat, però no crec que hereti tots els minuts del lesionat. Igual el tenen de reforç puntual. Sí, jo espero que estigui fos, físicament. Pobre. No, li desitgem que li vagi molt bé, que tingui minuts i que ho pugui fer molt bé i que el fitxi un equip d'Eurolliga. Però si no fos el cas, si no li anés superbé i no el volgués fitxar cap equip d'Eurolliga, que no s'oblidi de nosaltres, que aquí l'estimem. Aquí ha ressorgit, de fet, també s'ha de posar en valor això, no? Aquí venia, no tenia equip, crec recordar, va venir al desembre amb una mà davant i una darrere. Potser s'estava guardant, Potser s'estava esperant perquè ell esperava tenir alguna oferta de CB i quan va veure que no, va dir, bueno, pues me'n vaig a l'Aleport. Sí. També això li ha anat molt bé, jugar només mitja temporada. Descansar la primera meitat, això quan tens la seva edat ajuda, Ja te digo. No sé jo si l'any que ve estaria per jugar una temporada sencera. Perquè, clar, seria un any més. Però jugant la meitat dels partits i rotant, pues que va sobradíssim. Clar, no sé el salari, com va, però bueno. No sé. Res, volia dedicar-li aquestes paraules perquè estic trist, realment estic trist, i per tant, des d'aquí una crida al club perquè m'il·lusioni quan abans. Vull noms propis, vull cromos. Vols cromos? Vols fer el que es coneix com onanisme de plantilles, no? Totalment. Que és imaginar-t'ho i viure-ho com si fos real. Clar, és que d'això viu el periodisme esportiu, sí. No? De penjar cromos i fer pòsters. Exacte. Jo crec que sí, no sé, una bona bala que algú havia tirat per xarxes i tal, crec que podria ser aquest Àlex Suárez, el maonès, i òbviament no ho sé després, hi ha milions de jugadors, milions d'opcions, i al final serà el club qui decideixi, concretament Javi Zamora, que per cert ja va dir que a la prèvia del partit de Lleida que complirà l'any de contracte que li queda, per tant serà ell l'encarregat també, l'encarregat, el màxim responsable de la confecció de la plantilla per la propera temporada. Val. Jo crec que tindrem temps al llarg d'aquests mesos que venen per comentar les novetats que anem coneguent, els rumors que vagin circulant
i els fitxatges que finalment s'acabin concretant, evidentment m'imagino que l'estructura es anirà de major a menor, no? Començarem buscant les peces importants, saber si renova Hanna o no, saber si renova Stevic o no, saber si segueix Arteaga o no. Amb aquestes tres incògnites resoltes es podrà pensar en la segona capa, diguem, que m'imagino que passarà per la decisió sobre Eric Demers, si és que es manté o no, si vol el jugador i si vol el club, caldrà veure-ho, perquè al final també recordem que ocupa una de les places extracomunitàries i, per tant, és una peça que també té valor. Clar. Veurem què passa, però vull dir que queden mesos i alhora també hi ha una cosa que passa, que és que els equips petits amb menys recursos econòmics trien els darrers. S'han d'esperar a que primer pesquin els grossos. Som els últims del draft. Sí, llavors és entre el que queda, entre la morralla que queda, pesquem el millor peix possible. Clar. I el cuinem. I el cuinem bé, i el peix de roca és el que té més espina, però és el més saborós, Totalment d'acord, Això és el titular del programa d'avui. Abans d'acabar, creus que hi haurà, juguem a futuribles, Vale. molts o pocs canvis? És a dir, la plantilla que ens trobarem a l'inici, a la primera jornada de la propera temporada, serà pràcticament igual en el seu gruix o hi haurà multitud de cares noves? Que sol ser habitual, que hi hagi bastants canvis. Jo crec que veurem un equip diferent, notablement diferent, Sí. perquè la meva sensació és que les peces importants seran rellevades. És a dir, aquest equip sense Hanna, Arteaga ni Stevic és un altre equip. Són les tres peces que han mogut l'engranatge i, per tant, qualsevol d'aquestes tres baixes seria notable, dues d'aquestes tres seria significativa i les tres seria un canvi total de cara. Per això crec que Eric Demers pot ser un element, pot tenir a favor seu també el fet de donar un punt de continuïtat a l'equip a banda dels jugadors que queden de fons d'armari. De fons d'armari, però que són peces importants, però no són aquests pals de paller. Llavors, evidentment, jo crec que aquests tres jugadors titulars i essencials són els que, aquestes tres places, diguem, són les que marcaran una mica la cara que tindrà el Menorca de la temporada 2024-2025. Doncs ho anirem explicant. Aquí acabem nosaltres també la temporada regular, Adrià, d'episodis i de podcast. Anirem fent sobre la marxa, quan ens vingui de gust, des de la platja, quan hi hagi algun fitxatge, alguna cosa a comentar o quan considerem oportú. Sí, fins ara hem estat fent capítols després de cada jornada, després de cada partit, fins i tot. Algunes setmanes hem fet doble capítol. La nostra idea és seguir apareixent a les vostres orelles, però ho farem quan tinguem alguna cosa a dir o hi hagi alguna cosa per comentar, és a dir, hi hagi notícies, hi hagi rumors, o hi hagi un mono molt gran de contactar amb vosaltres. Per tant, no ens esborreu, no ens oblideu, seguirem existint, no amb una periodicitat fixa i, per tant, no ens espereu cada setmana amb la impaciència que ho feu ara, però us prometem que tornarem. I també prometem que, si teniu cap proposta, cap idea, cap ganes de que comentem alguna cosa, doncs ens ho feu arribar, com heu fet alguns de vosaltres, a través de xarxes socials mateix, d'Instagram. Sí, I aprofitarem també per tornar a agrair la col·laboració de Gin Xuriguer en aquesta arrencada, en aquesta primera temporada del podcast de l'Estia Menorca, i, per què no, aprofitar també per obrir les portes a qualsevol altra marca, empresa, fundació, institució, qualsevol botiga, gent que tingui algun projecte que tingui ganes de difondre utilitzant els nostres micròfons. És la casa gran del bàsquet de Menorca. Del bàsquet de Menorca i de la comunicació menorquina, fins i tot. Així que si hi ha alguna empresa, alguna entitat, alguna botiga petita, per petita que sigui, que té interès a donar-se a conèixer a través d'aquesta plataforma humil que és el podcast de l'Estia Menorca, ens pot escriure. Tenim una adreça de correu electrònic que és menorcapods@gmail.com, menorcapods amb PODS, i ens poden escriure aquí o contactar per Instagram, que és una manera també ben senzilla, i mirarem d'atendre qualsevol sol·licitud que ens arribi. Queda clar. Adrià, ens anem de vacances. Que vagi molt bé i que visca l'Estia, com sempre. Que visca l'Estia!